presentació, així com la possibilitat d'estar com a assistent al congrés, que ha sigut interessantíssim totes les comunicacions que hem estat veient aquests dies. Bé, m'agrada començar en aquesta imatge, aquesta fotografia m'agrada molt perquè se pot veure la preocupació per la perfecció, que se pot veure en els cavallers rectes que hi ha hagut històricament en l'Horta, forma part d'aquesta cultura que nosaltres volem continuar intentant fer les coses bé. A l'hora de començar, nosaltres el primer que se preguntàrem era si el turisme a l'Horta, turisme i Horta, era possible o no era possible. Si això anava a interessar a la gent, a quin tipus de gent li anava a interessar. Si això es podia fer d'una manera sustentable, d'una manera que no perjudicara al territori i que el territori poguera treure profit. Si ara era el moment, ara en relació que és un moment de crisi, ara en un moment de que realment no és una comarca, sobretot la comarca de l'Horta Nord, que és la que estem centrant el projecte, que hi hagi una infraestructura turística o que se pensi l'Horta Nord com a turisme, crec que no ho havia pensat ningú. I després, molt important, de com ho veuen els llauradors. Això és una cosa que ens preocupava i ens preocupa moltíssim, no? Perquè és molt important que sigui una cosa que ho accepten, no? I crec que la nostra preocupació és que això tingui algun tipus de benefici per a ells, perquè sempre els llauradors són molt pràctics i si veuen que té benefici ho acceptaran millor, que això és una cosa que ells estan treballant per a que d'aquest trau un profit, no? De moment l'experiència és bona, excepte un dia que un home en una corbella a la mà amablement ens digué que no li interessava que passarem per allà propers, però bé. Aportacions a l'Horta s'han fet tradicionalment des de la societat civil, com hem estat veient ja tots conegueu. Des de l'administració pública hi ha un grup d'investigadors mirant i de moment no s'ha trobat, però diuen que és possible que se facin aportacions també. I des del món de l'empresa és d'on nosaltres s'hem situat. Però com ha aparegut en el Congrés, l'empresa i la societat civil, o el moviment de societat civil que va fer iniciatives per l'Horta, que va lluitar molt d'ahir d'aquest moviment, estan sortint i estan eixint moltes iniciatives privades. Nosaltres diguem que se situem un poc ahí en aquest camí. Són moltes iniciatives aïllades que van eixint i que van fent coses. El moment de l'ara, de per què ara és important, no? Perquè abans podíem pensar que no és un bon moment. Però com hem vist en un esquema que ha agafat prestat de Lleida de Nas, que va presentar ahir, l'Horta té pressions, però sobre ella, però també aporta oportunitats. D'aquestes oportunitats és d'on neix Hortaviva i a la mateixa vegada el que volem és interferir en les pressions. És a dir, si nosaltres estem fent coses en l'Horta, estem trobant gent a veure-la, sobretot si veig gent de fora i està per ahí, no? Com que pensem que és més complicat o que a lo millor molestem un poc a l'hora de dir, pues, anem a organitzar una cosa que està venint gent d'Alemanya a veure, o estan preocupant-se gent per això i resulta que nosaltres estem pensant en destruir-ho. O sigui, és la nostra xicoteta aportació a l'Horta, no? Bé, molt ràpidament explicaré això, encara que el director de màrqueting de l'empresa no està d'acord, som jo també. Però això està a la pàgina web i ho podeu veure i no vull estendre molt. Són les rutes que fem, bàsicament per la xupa i l'orxata, que és la que més èxit pot tindre sempre, és un producte que s'ha de reivindicar, perquè és una cosa que és totalment que només la podem trobar en l'Horta, no? En tota Europa. I bueno, pues altres tipus de rutes, intentem visitar el programa ecològic, en el que diem abans, intentar treballar en el gent,
a peu, en bici, per a centres educatius, ajuntaments, per a turistes. Després fem alguns tallers temàtics, el taller del xat a navegar més és el que més triomfa. Després començarem també a fer dos pàgines web de turismealtanor.com i guiaaltanor.com. Guiaaltanor dirigida a la gent de la comarca, que pugui ser un poquet de guia, i turismealtanor més per a la gent que no una missió per a la gent de fora. I és un projecte que està un poquet en stand-by perquè una vegada el context no és massa favorable. A fora hi ha d'haver sigut que els ajuntaments s'implicaren i que bé que haver entrat, haver participat, però no, de moment no està sent possible. I després, bé, el tema de l'hort del Perot, que sí que m'intentaré estendre una mica més, és, diguem, una part del projecte que ens permet molt l'acostar-nos a la terra, l'entrar en contacte en llauradors, que anar a demanar el tot de rec i totes aquestes coses i que per mi és fenomenal. Este matí he plegat tard al congrés perquè faig inquietudes i crec que és molt divertit, prou enriquidor, no? Perquè ens permet un poc tancar-nos tot el cercle. Com he comentat este matí en una pregunta, la idea de l'hort és convertir a ecològic una parcel·la que estava cultivada de manera convencional i ens plantejàvem com anàvem a vendre, són dos fanecades, no és molt, però sí que tenim que vendre i la idea es va córrer per un blog que és hortdelperot.com i a partir d'ahí vendre per internet i això. La segona opció, si l'internet no funcionava, pensar en restaurants, pensar en tendes especialitzades, en intermediaris, etc. La sorpresa ha sigut que per això s'ha interessat gent molt pròxima a nosaltres que no se pensava que mai s'han interessat per això. Gent major, que el tema de l'ecològic no ho coneix, però sí valora la qualitat del producte i que no li importa pagar més que en el supermercat. Per la qual cosa ens anima moltíssim i animem moltíssim a gent que comença iniciatives de lo que parlàvem aquest matí de la venda directa. Bé, ja per anar finalitzant, si tornem a fer-se la pregunta, perquè si la continuem fent, no tenim la resposta, per suposat, però sí que tenim el com volem fer les coses. Creiem que això ho tenim clar. Volem fer des d'un màxim respecte a la cultura autòctona, especialment dels llauradors i llauradores. Crec que s'ha dit en el congrés, si no tenen rentabilitat, si l'horta no és rentable, ja podem inventar-se el que siga, que no anem a fer res. Els actors locals han de ser protagonistes, s'han de beneficiar de la mateixa línia del que deia abans i crec que és una nova via que serà compatible i potenciarà les activitats professionals del nostre. El turisme no té que pensar en lo que s'està fent. Encara que, com també s'ha parlat aquest matí, la història de l'horta és una història d'adaptació. No tenim que tindre por a canviar l'horta. L'horta ha hagut temps que ha sigut, s'han fet collites de cereals, s'han fet èpoques que hi ha vinya, oliveres, que eren morera per a la seda, i tal com la coneguem ara no té tampoc més de 2 segles. I ja finalment, per acabar, Serra Tuts, que és un autor molt conegut, però l'autor més important del tema del decreixement, diu que per creure que un planeta finit el creixement pot ser infinit cal ser boig o pot ser economista. Espero que no hagi cap professor de la meva facultat d'economia o per així. Però he volgut fer una xicoteta adaptació i per creure que en una horta finita el creixement pot ser infinit cal ser boig o pot ser ahí cadascú pot ficar el que vulgui, perquè sembla que sempre que se fa un pla d'ordenació urbana sempre se pot agafar l'horta, a plegar el dia que no se pugui agafar més, per molt poqueta que siga. I bé, allà teniu el nostre grau de contactes, tenim les xarxes socials i
qualsevol cosa estaré per així, targetetes o algun flyer de propaganda que fem i moltes gràcies.